I parla molt bé el català, per cert, a Natàlia Sánchez. Moltes gràcies. Com també a Sergi Belbel, el director d'aquesta obra, que, com dèiem, es podrà veure, doncs, preestrenar, es preestrena a Santa Coloma i que el podreu veure després a Barcelona. Ara parlem d'internet, perquè, mira, justament aquests dies que és notícia Dani Alves per aquesta presumpta agressió sexual que sembla que ho té fumut en aquest judici el que podria afrontar. Què passaria si en algun moment determinat d'aquí un temps Dani Alves volgués eliminar qualsevol notícia que fes referència a tot el que està passant, suposant que potser acabés sent innocent? No sé si tindríem dret a que internet ens oblidés de tota aquesta mala premsa que s'hauria pogut publicar sobre nosaltres en cas, per exemple, d'un judici en què algú acabés resultant innocent. Sobre aquest dret a l'oblit volem parlar justament amb el Josep Coll, aquest badaloní que és el CEO de RepScan. Bona tarda. Bona tarda, Carles. Després parlarem del cas de Dani Alves, a veure si en saps treure l'entrellat, perquè segurament és més complicat en aquests casos en què les persones són famoses, però sé que, per exemple, això del dret a l'oblit ara s'aplica molt en casos o en empreses o en persones que després de la pandèmia potser han tingut, no sé si mala premsa, però que ha sortit alguna notícia que no els afavoreix i que potser tenen dret a que això s'esborri. Poden fer-ho? Sí, bueno, un dels problemes més clars de la pandèmia ha sigut el tema del o sigui, gent que ha tingut que tancar el negoci, i llavors que totes les notícies d'aquest tancament s'han quedat perennement a internet, no? I això és un problema, perquè, clar, els emprenedors, la gent que vol tornar a començar, clar, és molt difícil tornar a començar si aquestes notícies estan a internet, no? Llavors nosaltres ajudem a aquest tipus de persones, doncs, a tornar a començar, crear una vida digital, no? Perquè una cosa és la reinserció social, però, clar, si no està la digital és molt complicat, no? Per tant, el dret a l'oblit és un dret recollit? És una legislació, hi ha una legislació europea, som l'única part del món que té el dret a l'oblit, en el qual el dret a l'oblit, perquè la gent ho entengui, no? Està el dret de la informació, no? Avui tanquem una empresa, és notícia, hi ha un ERE, no? El que sigui, no? I llavors això és dret a la informació. Però el dret de la informació va baixant, la informació comença a ser una mica obsoleta i el dret a l'oblit puja, no? És a dir, a mesura que la informació es va fer antiga, el dret a l'oblit va pujant, no? És a dir, una empresa que surt amb un mitjà de comunicació tanca... O un emprenedor, no? Un emprenedor tanca amb tants deutes, desenes de treballadors es queden sense cobrar indemnització perquè l'empresa està en bancarrota, per exemple. Sí, o tampoc tan dramàtic, no? Hi ha vegades que un emprenedor d'una companyia, doncs, tanca i això és el que es reflecteix a internet, no? Aquesta persona pot anar a la vostra empresa, RepScan, i vosaltres intenteu, perquè no deu ser fàcil, que aquella informació desaparegui d'internet per si aquesta persona vol reemprendre un negoci i no es vegi esquitxada amb aquestes males notícies. Clar, pensa que hi ha una cosa molt important a l'estat de dret, no? Que és si creiem en la reinserció o no, no? Nosaltres creiem que la gent té dret a equivocar-se o té dret, amb el tema de la pandèmia, quants negocis han tingut que tancar perquè la gent no podia anar a comprar o per el que sigui, no? I nosaltres creiem en aquest dret de reinserció, no? I creiem que és interessant, no? I, no, clar, nosaltres ajudem. És veritat que quan algú ha pagat els deutes, ha pagat el tema del tancament de la seva companyia i ha complert amb la societat, doncs a partir d'aquí nosaltres l'ajudem a que torni a començar, igual que la gent que ha anat a presó, la gent que ha tingut un problema, doncs nosaltres creiem, perquè, clar, és molt dur veure una persona... Pensa que si tu ara tens una mala reputació online, hi ha bancs d'aquest país que no et deixen obrir una compte corrent o et foten fora del banc, no? O en el meu cas, que vaig viure als Estats Units un any, tu no pots entrar als Estats Units si posen Josep Coll i tiene deudes, tiene un juicio... Clar, nosaltres ajudem a que la gent pugui retornar a fer la seva vida. Pensa una cosa, i t'ho dic com a emprenedor, cap emprenedor vol tancar la seva empresa. No és agradable tancar l'empresa. A vegades ho castiguem, no? De dir, és que este senyor, com deus, este senyor o aquesta senyora ha fet tot el que ha pogut perquè la seva companyia funcioni. Però a vegades hi ha circumstàncies de força major, com la pandèmia, no? Pues que, bueno, pues que deixa molta gent en un limbo que nosaltres els ajudem a que tornin, no? Clar, però com ho feu? És a dir, com eviteu que si jo ara poso el nom d'una persona que en el seu dia va sortir en un mitjà de comunicació en el Google, deixi de sortir?
Bueno, precisament hi ha una llei europea i nosaltres parlem amb Google precisament perquè et desindexi, o sigui, tregui de la búsqueda aquestes notícies. Per tant, hi ha eines legals, amb uns condicionants, suposo, hi ha eines legals per obligar Google a treure't de la cerca. Exactament. I després pot ser que... I després el mitjà de... O sigui, hi ha com dos punts, el mitjà de comunicació i el buscador, no? Pot ser que el buscador t'ho tregui i el mitjà no, no? També pot ser que la notícia no sigui verdadera, no? Clar, això pot passar. Clar, que diguin, Josep Coll ha tancat això. Escolti, que això no és veritat, o hi hagi dades que no siguin veritat, no? A vegades, tot el tema de les fake news, no? Hi ha notícies que són pseudo-verdad, no? Això també treballem. Però sí que és veritat que Google treballem i Google, si la legislació t'empara, ja ha passat el temps suficient perquè aquesta informació ja no sigui validada, doncs t'ho traiem. I després hi ha una cosa molt americana, que és l'escut de reputació. Clar, si tu a internet no tens cap contingut positiu, qualsevol contingut negatiu puja a primera, no? Nosaltres, a vegades, que legalment no es pot treure, el que fem és posar contingut per sobre, no? Perquè el contingut negatiu pugui baixar i el contingut positiu estigui sobre. Pensa que el dret d'imatge és un dret reconegut a la Declaració de Drets Humans. Si tu i jo ens fem una foto i tu no vols que surti aquesta foto, tu tens dret. A dia d'avui a internet, no. Doncs això, en el tema de la reinserció social, és el mateix. És a dir, oi, una notícia no té per què marcar tota la meva vida. I després una cosa molt interessant, no sé si t'ha passat, i segur que t'ha passat, Google moltes vegades fica les pitjors notícies a dalt, perquè són les que... No sé quin ordre posa, bé, jo no suscito notícies, jo, diguem-ne. No, però sí que és veritat que a vegades busques una persona i et fica ja... Per què? Perquè és el que té més visites, el que té més morbo, el que... I això és un problema, no? Clar, dèiem l'exemple de Dani Alves, una persona famosa. En el cas que sigui culpable, ho tindria fumut per desaparèixer. Bueno, nosaltres suposo, amb temes de... Però en el cas que sigui innocent, per exemple, clar, té més facilitat? És a dir, és una qüestió de temps o també és una qüestió del tipus d'informació? Partint de la base de que nosaltres tot el tema de violència de gènere, racisme, xenofòbia, tot això no ho toquem, o sigui, nosaltres no treballaríem per ell, bé, per polítics... Dani Alves, no. Qualsevol persona que hagi comès un crim, diguem. Posem el cas, clar. Si nosaltres creiem en el sistema, creiem que la gent té dret a tornar a la societat, no? Si el Dani Alves, o és un mal exemple, no? O un senyor que ha anat borratxo i ha estampat el cotxe contra una farola, passa els 2 anys a la presó, va a la presó, o paga la multa i fa el carnet aquest de reinserció dels conductors, paga la multa, va a la ETC i arriba un moment... Ortega Cano, per exemple. Ortega Cano. Clar, el que vull dir és, hi ha diferència entre una persona anònima i una persona famosa? La persona famosa ho té molt difícil. Sí, ho té difícil, però no vol dir que no tingui dret a l'oblit. Ho té més difícil perquè la llei diu que un personatge públic no té la mateixa privacitat que una persona normal. Però jo és un tema que no estic d'acord, no? Perquè ho veiem per exemple, amb la famosa foto del Joan Laporta tirant-se... Té dret a la privacitat en un barco privat? Jo crec que sí, saps? O sigui, clar, l'Ortega Cano és un cas molt, molt... Però sí, és veritat, l'Ortega Cano va anar a la presó, encara que el cas d'Ortega Cano és un tema especial, però, bueno, va complir la condemna, clar, en algun moment ell té dret a reinsertar. Clar, el tema d'Ortega Cano és un tema conegut, però, clar, el senyor de Badalona, que té un problema... Va tindre un accident, oi? Va tindre una mala nit i compleix amb la societat, doncs nosaltres l'ajudem a tornar a la societat, no? Jo crec que això... Clar, creiem o no creiem en la reinserció, no? Perquè, clar, la presó és un càstig o en el moment que algú compleix condemna pot tornar a la societat? Oi, jo crec que pot tornar, no? Josep, per acabar, estem parlant de Google, però a les xarxes socials és més difícil garantir aquest dret a l'oblit? Si algú em penja en un post, surto amb una història, no sé, de TikTok, que jo ni en tinc coneixement, aquí és més difícil de controlar, o no? Sí, però el sistema és el mateix, no? Nosaltres tenim una tecnologia que fa localitzem a totes les redes socials aquests problemes i sol·licitem a casa TikTok o Instagram, sol·licitem l'eliminació. Però, clar, el problema també és la sobrepublicació de contingut, no? Clar, hi ha una sobrepublicació de fotos, de vídeos, clar, hi ha una part molt petita, però existeix, que infringeix drets, no? Jo crec que tenim que... Internet s'ha convertit en un lloc on tothom fot ple de brossa, no?, o de contingut, doncs nosaltres el traiem, no?
Josep Coll, moltes gràcies. Segur molt a tu, més Carles, informació. M'encanta el teu... No decorat de colors. El teu decorat de colors, molt primaveral, encara que ara fa una mica de fred. Sí, és primaveral, és de tots els colors, per tant, pot ser primaveral, de tardor, del que tu vulguis. Gràcies per convidar-me. A tu, Josep. Nosaltres fem una pausa, passen 6 minuts de 7:45 i a la tornada encara tenim el concurs i encara us parlem d'una altra obra de teatre que es diu Baby Boom i que tracta sobretot d'aquest fenomen del Baby Boom. Serà després de la pausa. Fins ara.